Doncs bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes a la Festa Major de Sant Domingú. Agraeixo la presència de l'il·lustríssim senyor Stanis Fors, l'alcalde d'Arenys de Mar, d'en Víctor Serrano, el regidor també de Festes de Cardedeu, la Noemí Llorenç, que és la vicepresidenta segona del Consell Comarcal, i en Javier Sandoval, que és l'alcalde també de Sant Vicenç de Montalt, que ens acompanya. Gràcies als Domingos d'Argentona, que heu obert la festa a primera hora del matí, amb la música i els balls d'aquests gegants d'Argentona, els membres del consistori, autoritats i personalitats convidades i a tot el públic que ens acompanyeu. Com cada 4 d'agost, tal com van començar a fer els argentonins i argentonines al segle XVII, avui ens tornem a trobar davant de la mina de la Font de Sant Domingo per renovar el vot de poble. Els primers aplecs del segle XVII van néixer com a mostra d'unió del poble davant d'un sotrac social. Els aqüífers havien quedat contaminats per un brot de pesta. La gent es moria i el territori estava quedant assolat perquè els conreus tampoc es podien regar amb aigua de qualitat. La desesperació va dur els argentonins i argentonines de la contrada a invocar el patró de les aigües per demanar-li intercessió davant la impossibilitat racional de sortir-se'n. Un cop tot va tornar a lloc, Argentona va esdevenir l'epicentre de la celebració de la vida. Des d'aquell moment i fins avui, cada 4 d'agost ens convoquem per agrair que som un poble viu, dinàmic, alegre, un poble que ens fem costat, que ens ajudem quan les coses van mal dades i que ens alegrem i ens felicitem per les bones notícies. Aquest rerefons històric ens deixa una lectura positiva i és que el nostre ADN com a poble no ha canviat. La idiosincràsia d'Argentona continua reflectint el tarannà acollidor dels nostres avantpassats que rebien els visitants amb els braços oberts. Continuem vinculant la tradició al progrés, com aquells argentonins que van saber conjugar una situació dramàticament adversa amb la distribució de la terrissa com a font d'oportunitats. Els argentonins d'avui, com llavors, ens estimem el nostre poble, ens agrada passejar-hi, volem beneficiar-nos de la proximitat que ens regala el territori i gaudir dels espais des del respecte. Per això, som sensibles a un compromís de futur sostenible, allunyat de qualsevol interès econòmic que no tingui en compte el benestar i la protecció de les persones que hi vivim. A l'origen de tot plegat, l'aigua. L'aigua i el foc. Enguany, 2 elements comparteixen protagonisme. L'aigua, transformadora del paisatge i inevitablement de la nostra manera de relacionar-nos-hi. El foc, tan necessari per coure els atuells d'argila i el càntir de l'any que tindrem a disposició d'aquí una estona. En la mesura justa, aigua i foc ens donen la vida. Però ara no val a badar. Talment com al segle XVII, estem davant d'una conjuntura climàtica crítica que ens obliga a fer pinya en una doble direcció. D'una banda, vetllar per no malgastar ni una gota d'aigua. De l'altra, minimitzar el risc d'incendi, especialment a l'entorn forestal. En aquest sentit, com sabeu, fa uns dies que vam consensuar suspendre els focs artificials que s'havien previst per aquest vespre dins del marc de la Festa Major. Trobarem un altre moment per aplaudir-los, però ara per ara estem davant d'un canvi de paradigma ambiental i no sabem a què ens haurem d'anar acostumant. Potser un canvi d'hàbits, potser més flexibilitat per adaptar-nos a la incertesa, potser fins i tot canviar els focs de l'estiu i alternar-los amb un espectacle diferent. Segur que sortirien alternatives imaginatives. El que tenim clar és que la unió i la força del col·lectiu serà clau per caminar cap al futur i per continuar creixent com a poble i com a país. Acabo aquest vot de poble animant-vos a gaudir plegats d'aquesta festa major amb civisme i molta il·lusió. De moment, els gegants aquí a punt de Cercavila després de la benedicció i la posada a la venda del Canti 2026. Lluança Sant Domingo i visca Argentona!